De què parlem quan parlem de maltractaments en persones grans? Segur que el que primer que et passa pel cap és l'abús físic o agressió, però deixar la persona gran sense supervisió ni suport o aprofitar-se dels seus diners de manera il·legal també és un maltractament. El maltractador sol ser un familiar de l'ancià, sense habilitats ni recursos per tenir-ne cura. La fragilitat, la passivitat i la dependència són factors de risc que poden afavorir l'aparició de maltractaments. L'entorn també pot actuar com a factor de risc. Les barreres arquitectòniques poden afavorir l'aparició de maltractaments perquè dificulten l'autonomia de la persona gran. Les situacions d'aïllament, pèrdua d'autonomia en la presa de decisions o tractar la persona gran com un nen, fets que es poden donar en l'estada a un centre assistencial o a casa, també són factors de risc i situacions de maltractaments. Els abusos es poden produir en un únic episodi o de manera reiterada. Vulnerar qualsevol dret de la persona gran, com el dret a la seva intimitat i a poder decidir sobre la seva vida, és també un tipus de maltractament. La negligència no només es produeix per actuació del cuidador, sinó quan un no té cura de si mateix. La manca de polítiques socials i de salut adequades és també abús cap a la persona gran. Aprofitar-se il·legalment dels recursos materials de la persona gran, com la seva pensió, els seus comptes bancaris o el seu testament, és un maltractament econòmic. L'abandonament, deixar la persona gran sense supervisió ni suport al seu domicili o a un centre, és una negligència. L'abús psicològic provoca dolor emocional a la persona a través de les humiliacions, els insults, l'aïllament o la manca de respecte. L'abús sexual és també qualsevol contacte afectiu sense consentiment. L'abús físic pot produir lesions, dolor i fins i tot la mort. La implicació de tots els professionals, i també la teva, és clau per actuar davant dels maltractaments en persones grans. Per prevenir el maltractament, t'aconsellem que mantinguis un contacte continuat amb els professionals de la salut més propers, com la teva infermera, el teu metge o la treballadora social. No tinguis por. Qualsevol moment pot ser una bona oportunitat per comentar el que et preocupa. Si ets una persona cuidadora, deixa't ajudar i comparteix la teva responsabilitat amb les persones de la teva confiança. Tots hem de prendre consciència del problema dels maltractaments per prevenir-los i erradicar els abusos en la vellesa. Per a més informació, podeu consultar la infermera virtual.